Un veïnat dins del Poblenou va ser el destí de milers de valencians que van emigrar a Barcelona a principis del segle XX. Aquesta història va passar aquí. Som al Poblenou, a la cruïlla del carrer Ciutat de Granada, amb Doctor Trueta, que és el que tradicionalment a Poblenou sempre s'ha dit el barri de la Plata. Era un trosset enmig de fàbriques que hi havia molts negocis, moltes petites botigues. Hi havia hagut una petita indústria de botes i de vi. I aquesta gent es guanyava molt bé la vida i d'això sempre se n'havia dit que era el barri de la Plata perquè guanyaven els diners amb monedes de plata. Hi ha una segona teoria que és que van venir molts valencians que treballaven al metro i que al metro els pagaven amb monedes de plata, aquesta és la segona. I encara hi ha una tercera. Sembla ser que algunes d'aquestes cases es van fer amb una promoció immobiliària del senyor Bonaplata. Podia ser una derivació del nom Bonaplata al barri de la Plata. Va venir una migració que és anterior a la murciana i anterior a l'andalusa i que ha quedat oblidada de valencians, molts valencians. I el Poblenou estava tot ple de valencians. I tots del barri de la Plata, especialment, ple de gent valenciana. I concretament d'uns pobles molt determinats de l'interior de Castelló, castellanoparlants, que venien tots d'aquí. Era com un fenomen com ara els xinesos. O sigui, venien dos d'un poble, després en venien dos més i els ficava tot el poble aquí. Va ser una migració que es va integrar fàcilment, entre altres raons perquè ja hi havia una proximitat cultural molt gran i per tant no els hi va costar excessivament. Tot i que va haver alguns intents de fer un centro recreativo castellonense en castellà i tota aquesta història, però ràpidament la gent es va integrar. Per la gent del barri de tota la vida, era només aquest tros de carrer. El carrer que se'n deia Bat Ras, aleshores, se'n deia Bat Ras, entre Ciutat de Granada i Badajoz, que abans havia sigut Independència. Això era el Far West. Els carrers no estaven asfaltats, no hi havia el Pla Cerdà, que després es va aplicar, llavors hi havia casetes disseminades, tot en terra, era perillós, no hi havia il·luminació, la gent portava pistoles. Veus en els arxius municipals hi ha una quantitat de permisos d'armes impressionant per a protecció en descampado. Vull dir que era un lloc que era molt inhòspit, fins que es va començar a regularitzar. Després van començar a haver-hi fàbriques, grans fàbriques, i entre els intersticis d'aquestes fàbriques, aquestes casetes que la gent es anava construint per viure. Les botes va ser, diguem-ne, la prehistòria, com en la pròpia industrialització de Catalunya. El món del vi va ser l'inici. Però després es van crear grans empreses tèxtils i metal·lúrgiques. Es van crear petits negocis, naturalment, que la gent tenia. Jo, quan la meva àvia vivia, fèiem la ruta dels negocis de la gent de Castelló que coneixíem, no? Una que venia a espardenyes, l'altra que tenia una botiga d'ous, no? Hi havia tot això. Potser el negoci més característic i que recorda més aquesta època és el Tio Che. El Tio Che és una institució del Poblenou, és una horxateria valenciana que primer va estar a la Barceloneta i que després ha sigut com el símbol d'aquest món. És una baula que uneix el món d'ara amb el món dels valencians, dels nostres avis. És a dir, el barri queda dret, o sigui, en un barri que ha estat entrinxat com el Poblenou, el barri de la Plata conserva la seva idiosincràsia, la seva identitat, les casetes estan totes conservades, no? I ara jo crec que s'està recuperant la memòria, és a dir, forma part, com que el Poblenou està canviant tant, hi ha una necessitat de trobar unes arrels, no? I aquesta és una arrel que és autèntica, que és de debò i que és viva.